Hola, bon dia. Us vaig explicar un poquet els continguts que anem a treballar en valencià. Val. Lo que anem a treballar en valencià d'ací a que acabi el curs i li anem a donar més importància són els verbs que tenim del llibre de valencià de la pàgina 81, 81, 91, 101 i 111. Repito, 71, 81, 91, 101 i 111. Esteu-se tranquils perquè anem a anar poquet a poquet. Aleshores vaig explicar un poquet, a fer un poquet de memòria, perquè ja ho havien donat, la pàgina 71. Bé, els verbs, com ja sabeu, són les paraules que expressen accions, d'acord? I tenim la primera conjugació, segona conjugació, tercera conjugació. Si el verb en infinitiu acaba en primera ar, segona er o tercera ir. Com per exemple, primera, aplicar, aprovar, amar, abrigar, avisar o agafar. Segona conjugació, temer, saber, aprendre, compondre o correr. La segona conjugació pot ser o acabat el verb en er o re en el seu infinitiu. I en la tercera conjugació el verb és quan acaba en seu infinitiu en ir, com eixir, dormir o vivir. D'acord? Us ficaré també en els deures unes fitxes que estan molt bé i molt senzillet. De totes maneres, en el llibre, la pàgina 71, està tot. Val? Doncs també és molt important saber que les formes verbals anem a estudiar 3 formes verbals i que les formes verbals són les que nos informen de l'actitud del parlant. Si una persona m'està parlant i m'està ordenant, estan parlant en imperatiu. Tanca la porta, fes els deures. Si m'està parlant en un fet real, com si m'estiguera parlant de jo vaig a comprar, això és el mode indicatiu. I si és com si fora un desig, si l'oració, el verb està en un desig, és el subjuntiu. Val? Molt bé. Per a repassar esto teniu de la pàgina 71 l'exercici 3, d'acord? I de la pàgina 75 l'exercici 5. L'exercici 3 de la pàgina 71 te diu que relaciones el mode en el que està parlant. Si és un mode indicatiu, si és un mode subjuntiu o un mode imperatiu. Val? Continuo fent un altre vídeo explicant els exercicis.